treballat i talla molt més. Aquest darrer curs a Granollers, un 7% dels alumnes de quart d'ESO no s'han graduat, un percentatge inferior a la mitjana catalana, que és del 12%. A més, un 76% de la població de Granollers té estudis secundaris, unes xifres que també són millors que la mitjana catalana. Aquestes són les dades més significatives del Pla Jove de Granollers que s'ha presentat aquest divendres a la Troca. A més, s'ha dut a terme una xerrada pensada pels professionals de joventut per debatre sobre les polítiques pels joves. Estem en una jornada, no, de reflexió, de treball, de generació de propostes, no? que és la part, doncs, més creativa, per dir-ho així, del nou pla de joventut, no? El pla local de joventut, que marca les estratègies, les línies a seguir a la ciutat en matèria de joventut. Hi ha tota una part participativa amb gent jove, amb partits polítics, i avui hi ha la part pròpiament tècnica, no? El professor del Departament d'Història de l'Educació a la Universitat de Barcelona, Carles Vila, ha dut a terme una dinàmica de grup per posar l'accent en la competitivitat, les emocions i la tolerància per millorar en el tracte amb els joves. Penso que cal ser conscient de qui són els altres i, com deia, tant els joves com els altres professionals que treballen amb joves, és a dir, reconèixer l'altre, conèixer quina és la seva complexitat de la vida, acceptar tota la diversitat i tenir unes estratègies clares de comunicació, de feedback, de retorn, de devolució, per escoltar totes les necessitats, les debilitats, les fortaleses i poder aprofitar-ho tot com a oportunitats per treballar. En el fons són relacions humanes, cuidar les relacions humanes. Granollers vol desenvolupar polítiques de joventut de forma integral per apropar els joves a la ciutadania i ajudar-los en l'emancipació i el creixement personal.